I en aquesta segona part del programa del Petit Celler, també des del passeig de Pere III, número 18, a la terrassa de l'Aire Lliure, parlarem del Duc de Foix. Anem cap al Penedès. Glòria, benvinguda un any més. Bona tarda. Amb la Glòria també l'any passat estrenàvem aquesta terrassa. Era el primer any que hi havia la terrassa, a més a més, aquest és el segon. Sí, és cert, continua estant lluny, per això. Jo no sé si són els astres o les casualitats que el mateix dia, el mateix lloc, el mateix... Sí, poder sí. Jo crec que sí, casualitats. Hi ha premis, hi ha medalles de les que parlarem sí. a continuació. Ho fem després d'aquesta introducció, d'aquest vídeo. Covides va ser fundada l'any 1963, fruit de la voluntat de més de 600 agricultors d'elaborar de forma conjunta el vi de la seva collita. En aquell moment, els agricultors van introduir la mecanització i els primers tractors en les seves explotacions. Es van construir els dos cellers de Sant Cugat Sesgarrigues i el de Sant Sadurní d'Anoia, amb les instal·lacions més modernes del moment per elaborar vins amb personalitat pròpia i deixar de centrar-se solament a la producció de vi a doll. Durant els anys 80 es va iniciar la venda de vi embotellat i la producció de cava. Des dels anys 90 i fins a l'actualitat, les explotacions s'han anat renovant i s'han adaptat als sistemes de plantació per permetre la barema mecanitzada. L'any 2005 es va ampliar i es va construir una nova cava de capacitat màxima d'uns 7,5 milions d'ampolles. Covides disposa d'unes instal·lacions on capacitat i tecnologia s'adapten perfectament a la producció que generen les seves terres. Actualment s'embotella prop del 25% de la seva producció, seleccionant els millors mosts per a la producció dels seus vins. Unes instal·lacions que, sense oblidar la tradició, han estat reconegudes amb premis de prestigi internacional per la seva modernitat i eficiència. Des dels seus cellers ofereixen una gamma extensa de vins i caves adequats tant per les ocasions especials com per al delit diari. Avui, al Petit Celler, Covides. Doncs així és Covides, des de Vilafranca fins a Manresa. Avui volem parlar de dos vins que tenen molts premis. Glòria, hola. Sí, benvinguda i felicitats pels premis dels que parlarem. No per començar, parlem una mica de Covides. Vinga, estem parlant de moltes famílies, ara que a la televisió molts anuncis fan incidència en que està feta al país, que està feta per gent d'aquí, consumint productes fets a Catalunya. Productes de proximitat, que és el que cada vegada està més a l'ordre del dia, sobretot amb el tema d'aquests productes. Pensa que nosaltres estem molt a la vora de Manresa, la nostra bodega, som una cooperativa, millor dit, que porten 600 famílies amb nosaltres, treballant, i a poc fent aquests vins que aquest any estan tan valorats. Estem parlant de productes de proximitat, sí. És important això, el fet que és molta gent, no? 600 famílies. 600 famílies, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Molt personal del Penedès que cada any treballa de l'Alt Penedès. Exacte. Parlem de la collita del 2012, si et sembla, abans de parlar dels premis, perquè vull deixar-ho per més endavant. Doncs s'ha de dir que aquest 2012 la collita ha hagut força sequera i degut a la sequera s'ha fet molt bona qualitat, però possiblement menys producció de la que estem acostumats a fer normalment. Però, la prova és que ha estat extraordinària aquesta collita. El fet que n'hi hagi menys té incidència... La pluja. Sí. La pluja fa molt efecte. Mirem els premis, si et sembla. Ara sí, és com si haguéssim anat una mica a les Olimpiades i ens haguessin donat la medalla de platí i de plata, Sí. Mira, l'any passat precisament van venir amb aquest, que era el Duc de Foix, i l'any passat va treure medalla d'or. Aquest any ha tret medalla de plata i juntament amb la de plata tenim tota una relació de premis. Concretament han sigut 5 acreditacions que van des de Girona amb el Giroví, passant per la International Wine Contest 2013, sí, és que té tela, Sí, senyor. La DEO Penedès Quality Wine Contest 2013. Exacte, també ens han donat, que és aquesta, l'acreditació del Gran Diamant, que és el millor vi de la dona del 2012, i... Medalla d'or, estic veient també a l'International Wine and Spirit. Exacte, aquesta ja és la que et comentat, i després hem tingut un altre, que ha sigut aquest. Anem pel blanc, pel Xarel·lo. El Xarel·lo. Xarel·lo 100%, que aquest any ens ha tocat la menció especial del millor penedès del 2012. És un producte que ha estat molt ben treballat, amb molt de mimo, gràcies a la nostra enòloga, Maria Galup, que ho fa tot, i tot ho fa perfecte, a més. I la medalla de platí? Platí, perfecte. Sí, us he portat aquí Sí, a més les tenim aquí físicament, perquè les podeu veure. Està molt xulo. Tenim molt en compte sempre el medi ambient, per això? Nosaltres tenim molta cura amb això, amb el medi ambient.
en assessorar els nostres viticultors perquè la feina estigui ben feta i ben treballada tant als camps com després nosaltres amb l'elaboració i de la resta... La resta, el públic és el que té l'última paraula. No, però aquest any jo crec que fotrem una mica de mal. Sí? Entre la terrasseta del Cristian, sí, del aquí Petit Celler i el nostre producte, penso que donarem una gran empenta aquí a Manresa. Amb el Cristian d'aquí del Petit Celler estàvem dient què fèiem, si tastàvem el rosat, si obríem el blanc, i al final ni un ni l'altre, anem pel cava, no? Sí, mira, fem el cava primer perquè és un producte que també ha tingut medalla. Jo no quiero ser pedante, però és veritat. Claro, Ho fem també, que al final hem tingut també medalla amb el Brut Nature. És un producte que podem aprofitar, que estem al mes de juny, de cara Sí, de cara a Sant Joan. A Sant Joan, o inclús per una paella, un pica-pica pels matins, així a mig matí, que també tenim l'excusa perfecta Una de copeta més. aquí a mitja tarda. Aquí seria espectacular. Bueno, nosaltres ens podem apuntar, Ens el pots explicar una miqueta? Veiem que... Sí, és un producte que és fresc, està fet amb les varietats típiques del Penedès, que és Macabeo, Xarel·lo i Parellada, les tres Maries del Penedès. Sí. Amb nas és força fruitat, té totes les propietats típiques del raïm i és fresc, fàcil de beure, per mi rodoníssim. I dona que parlar, no? Jo penso que sí, Van sortint temes. Sobretot amb una colla d'amics, amb un bon arròs, una bona companyia, en definitiva, i bueno, un puesto molt maco com és aquest. La terrasseta jo penso que anirà perfecte. Hem ampliat la terrassa del Petit Celler amb una il·luminació molt maca de cara al vespre, que no l'hem posat ara perquè semblava que estàvem aquí canviant de colors i era una mica, a nivell televisió era una mica estrany, però molt bé. Doncs Glòria, gràcies per venir-nos a veure. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. La gent que vingui aquí al Petit Celler a buscar el duc de Foix de Covides i ens quedem aquí fent un brindis. Perfecte. A la tarda. Gràcies. Bona tarda.